Hola, soc Eva i soc la creadora d'Astrodeva Tarot. Benvinguts i benvingudes a tothom a aquest espai de tarot i astrologia també en català. Espero que us agradi. Com ja sabeu, en aquesta lectura estic fent sessions una mica per veure les energies que ens acompanyaran a tothom en aquest moment de la nostra vida. Us recomano que prengueu nota i sobretot que també activeu l'afirmació positiva que surt en aquesta lectura per transformar el vostre moment vital. Espero que us agradi. Gràcies. Bé, doncs comencem amb la lectura per aquesta setmana del 27 d'octubre per al 2 de novembre. Ja ha sortit la primera carta, la vaig a deixar aquí retirada i preparada per començar, però us recordo que aquesta lectura ja no serà interactiva, sinó que serà una lectura general per veure les energies per tothom, indistintament del teu signe solar o signe ascendent. Moltes persones m'heu demanat si podia fer una lectura tot més seguida i sense tindre que escollir entre dues opcions i bueno, doncs com estem començant amb aquest projecte ho he estat valorant i m'ha semblat molt bona idea. Bueno, les cartes van sortint soles, jo les vaig ja separant perquè m'agrada tindre en compte doncs, aquestes cartes que quan surten elles soles ja ens estan marcant una energia molt potent i molt important. Bueno, som-hi amb aquesta setmana del 27 d'octubre al 2 de novembre, una altra carta que surt sola. Com anirà la setmana? Què hem de saber? Quin és el missatge que ens donen els guies per aquests pròxims 7 dies? Recordeu que a la segona part d'aquest vídeo us faré una pinzellada del que és l'astrologia durant aquesta setmana, dels events astrològics més importants, o sigui que quedeu-vos fins al final perquè us serà de molta utilitat. Bueno, què tenim per aquí? A veure, tenim 4 cartes que són molt lluminoses, que per una banda ens estan parlant de que moltes persones estareu en una situació de tindre que escollir entre dues opcions, no només dues, perquè aquesta carta, tot i que és un 2 d'ors en aquest cas, no sempre ens indica que hagin de ser dues coses, sinó que poden ser diverses coses. És a dir, doncs potser has d'escollir entre diverses propostes econòmiques, laborals, o potser t'estàs plantejant començar a estudiar alguna cosa per donar-li una mica més de força o una mica més d'empenta al teu camí professional, o podria ser que estiguessis fent com moltes coses alhora. Aquesta carta que tenim aquí, a part evidentment del tema sentimental que ara entrarem, també ens està dient, ens està recordant que estarem en una setmana en què hem d'escollir alguna cosa, no? Hem de triar alguna cosa i hem d'acceptar que allò que no escollim, allò que no triem, no ho estem perdent, sinó senzillament ens estem quedant amb el millor que necessitem en aquest moment de la nostra vida. És a dir, quan estem en aquest camí, no? Que hi ha com una encrucijada, que hem de decidir o un camí o un altre, no? Doncs quan estem en aquest punt, no t'has de fixar en el que estàs perdent, sinó en el que guanyaràs prenent aquesta decisió concreta. Bueno, aquestes dues cartes ens parlen de prendre decisions importants. Potser moltes persones, molts de vosaltres, estareu en una situació de fer massa coses alhora. Cuidado amb això, perquè seria una situació d'estrès bastant forta, però per una altra banda, en el tema amorós, sentimental, perquè la lectura així m'ho mostra, podria ser que durant aquesta setmana, i no m'estranya perquè Venus encara està a Balança, podria ser que molts de vosaltres volguéssiu fer un pas endavant en una situació amb una persona important, no? És a dir, amb una parella o amb algú que us estimeu, una persona que us agrada, o potser voleu demanar una cita a algú que us està interessant en aquest moment, no? La resposta jo crec que podria ser positiva, podria ser bastant positiva, el resultat és positiu per vosaltres, i també podria ser una setmana en la que sentis que potser agrades a més persones, o no sé si potser tens una d'aquestes aplicacions per conèixer gent, doncs seria una setmana bastant favorable perquè podria representar com
propostes de cites i cites que valen la pena, que realment que tenen un valor i que tenen sobretot una coherència, que és una cosa que sempre intento dir i intento deixar clar a les meves consultes. Aquestes dues cartes ens parlen també de que esperis lo inesperat. Sí, per una banda t'estan dient que aprofitis el moment, que siguis generós, que siguis generosa, que te n'adonis que la veritable abundància de la vida no és només tindre diners, sinó és ser feliç amb el que tens. És a dir, no és seré feliç quan em trobi, jo què sé, o tingui aquesta oportunitat professional o econòmica o dintre d'uns anys. No, pots ser feliç ara. És a dir, amb tot el que tens, és una setmana, bàsicament, en la que els teus guies t'estan dient que és important que et fixis en allò que tens, perquè allò que tens ja t'està fent feliç i potser no t'estàs adonant. Aquesta carta és molt divertida, sobretot quan ve amb cartes positives. Quan ve amb cartes una mica més fosques ja no ho és tant, però en aquest sentit sí que ho és perquè ens estaria parlant d'una situació en la que potser venen sorpreses que no t'esperes i que en aquest cas, com són aquestes sorpreses? Positives. Són molt positives per tu, val? És a dir, que estigues preparat o preparada per qualsevol situació nova que la vida et porti, perquè segur, de ben segur, que et sortirà bé i que serà una setmana bastant harmònica, d'acord? Tingues en compte que aquesta petita interpretació no només és per tu en el sentit del teu signe, és a dir, això és indistint. Per què? Perquè és una lectura general, d'acord? Aquí no s'ha d'escollir opció, ja ho he explicat, però bueno, per si aquesta part no ha quedat clara. Vinga, continuem amb les següents cartes. Aquestes cartes es diuen Tarot o Shozen. Són unes cartes que m'acompanyen des de fa moltíssims anys i que també utilitzo als tallers presencials que hi faig a Cunit i a Calafell. No sé si sou d'aquí, però són tallers molt macos. Vinga, setmana del 26-27 d'octubre al 2 de novembre. Continuem, vaig a treure aquestes cartetes precioses. La comprensió, fluir amb la vida, un altre cop es repeteix el mateix missatge, la plenitud i l'aventura. Bueno, de veritat me n'alegro molt perquè enrere les setmanes anteriors hi havia cartes bastant fosques, bastant negatives, que eren una mica complicades, la veritat. Aquesta és la veritat, eren molt complicades. I en aquesta ocasió ens estan sortint cartes com molt venusines, molt d'harmonitzar, molt pacífiques, molt d'arribar a acords amb l'altra part, amb altres persones o amb allò que volem, el que volem aconseguir a la nostra vida. Bueno, aquestes dues cartes t'estan dient que estàs en un moment en el que has de sortir d'aquesta mal anomenada zona de confort, que pots estendre les teves ales i que pots començar una nova etapa en la que si no et quedes pensant tant en el futur i et centres més en el present, ho viviràs d'una forma molt maca, molt sana, amb molta abundància, amb molta alegria. Són dues cartes que et parlen de que allò que estava tancat ara s'obre per tu, s'obren portes per tu, sobretot per les persones que últimament heu notat que s'estaven tancant cicles, etapes a la vostra vida, doncs ara és quan és un moment en el que s'obren les portes i la vida et comença a ajudar. Continuem amb aquestes dues cartes, que són dues cartes molt importants perquè, mira, fixa't, aquí hi ha dos símbols,
que és un color com de l'arc de Sant Martí, i és que quan surten aquest color, no? Aquí també ho veiem, aquí també ho veiem, és com que hi ha una solució, ja que és una solució al quadrat, una solució doble, en qualsevol tipus de preocupació. Val? Per una banda t'estan dient que la solució o que és no estar tan pendent del que diuen els altres, sinó estar més pendent de tu mateix, de tu mateixa, de que tu per dins tinguis pau i el que passi per fora que et resbali una mica. I aquesta carta de l'aventura t'està parlant de que estàs en un moment de començar qualsevol cosa arriscant, sabent que potser t'has d'arriscar una mica més, potser has de donar una passa endavant que altres persones no ho farien i que si tu ho fas, doncs podria ser bastant positiu. Val? O sigui que de moment hi ha cartes bastant maques. Ara sí, anem a demanar un consell final per a aquesta lectura d'aquesta setmana. Us animo a que us subscriviu al meu canal. Espero que us estigui agradant. Espero que tingueu paciència amb la meva pronunciació del català. No tinc aquesta fluïdesa que tinc amb el castellà, però m'esforço bastant i vaig estudiant durant la setmana nou vocabulari que m'ajuda a comunicar-me una mica millor. D'acord? És una cosa és un aspecte que a mi em costa molt, però m'esforço dia a dia per fer-ho el millor possible i donar-vos un contingut de qualitat. Vinga, anem a preguntar per al consell d'aquesta setmana aquest oracle de les deesses contemporànies. Fixa't, quietud en la quietud. És una carta que m'agrada moltíssim perquè no sé si esteu o viviu a prop de llocs on hi hagi natura de bosc, d'arbres, que pugueu seure a algun lloc tranquil, que potser no hi hagi tants cotxes, potser podria ser si viviu en una ciutat, m'ho podeu dir en comentaris, si teniu algun parc on podeu anar, seure un moment. Si pots anar a llegir un llibre, doncs perfecte. Si potser no pots agafar un llibre, doncs podria ser qualsevol cosa, encara que sigui mirar el mòbil. A veure, l'ideal seria que el mòbil no, ¿vale? Això seria l'ideal, que ignoressis una mica el mòbil en aquest espai de calma i de serenitat. És un moment com per regalar-te un espai, un temps, encara que siguin 10 minuts, 15 minuts de calma, de connexió a terra. Per exemple, doncs, jo què sé, si vius a Barcelona i pots anar, a algun parc a la Ciutadella, no? Doncs jo crec que és un lloc molt especial, hi ha una energia increïble allà. Jo vaig viure un temps allà i la veritat és que era una sensació increïble estar allà a prop. I t'ho recomano totalment. Si en aquesta setmana pots agafar i sortir 5, 10, 15 minuts, mitja hora, a algun lloc on hi hagi natura, encara que sigui un parc al ben mig de la ciutat, ja t'anirà bé. Vale? És molt important carregar les piles en espais naturals, però no només per recarregar, sinó per treure l'energia negativa. Vale? Això que li diem energia negativa realment va carregada d'electrones, protones i més coses. Vale? És a dir, que no tot és tan màgic com creiem, però sí que és efectiu. Aquí on em veieu i m'escolteu, jo sí que m'agrada el tarot i estic dins del món esotèric, però diguem que sóc una persona que té els peus a terra, no? I el tema científic en general m'agrada molt. O sigui, a mi m'agrada molt estudiar i saber d'on venen les coses, i els conceptes més científics també els respecto i a més m'agraden. És a dir que, potser sóc una bruixeta una mica atípica, però també per aquest motiu suposo que agrada, no, el meu contingut. Ara sí, anem a treure una afirmació positiva, que el que heu de fer amb aquesta afirmació positiva és escriure-la aquí a comentaris. Per què? Perquè quan escrivim les afirmacions, per exemple, ho pots fer en una llibreta, la teva agenda d'aquest 2025 o la futura del 2026, com tu vulguis, el que fas quan tu escrius és donar-li una ordre al teu cervell, a la teva ment subconscient, no la conscient, a la subconscient, per dir-li: això que estic escrivint vull que ho traslladis
en el meu dia a dia. I la teva ment subconscient, que està connectada a l'energia suprema de l'univers, li envia aquesta energia a l'univers per dir-li això s'ha de fer, això ha de passar. O sigui que anem a veure quina és l'afirmació per aquesta setmana des d'aquest 27 d'octubre al 2 de novembre. Anem a veure què ens diu la caixeta màgica de les afirmacions. Vinga, aquesta d'aquí. S'ha desordenat una mica. Vinga, prepara el teclat perquè l'afirmació diu així. Sento abundància a la meva vida. Sento l'abundància a la meva vida. Escriu-la aquí a comentaris per activar aquesta afirmació lo abans possible perquè es decreti a l'univers i tinguis tot a l'abast de la teva mà perquè realment aquesta abundància es traslladi a la teva vida. I ara no te'n vagis perquè t'explicaré una mica d'astrologia d'aquesta setmana, el que hi ha, el que es mourà i com sentirem la setmana astrològicament, que és molt important per saber com t'afectarà. Vinga, som-hi. Doncs ara comencem l'astrodeva astrològic. A veure, comencem per aquests pròxims dies del 27 d'octubre al 2 de novembre. Però què passa? Que realment fins al dia 2 i 3 de novembre no és quan ve una mica la xitxa, no? Lo important. I és que els dies 2 i 3 de novembre es forma una T quadrada molt potent entre Venus i Balança, Quiró a Àries i Júpiter en Cranc. Que aquesta configuració obre un escenari on l'amor serà molt important i també això de sentir-nos una mica més vulnerables, no? I també buscarem la necessitat d'equilibri i llavors tot això pot xocar una mica. És una setmana per escoltar el cor amb més valentia perquè allò que durant mesos hem callat, dissimulat o reprimit, ara sortirà i sortirà amb bastanta força. Una T quadrada, diguem que és una configuració formada per dos planetes que estan en oposició i un tercer que diguem que els desafia. Sí, des d'un angle de 90 graus. Visualment és com una fletxa, no? La pressió s'acumula a la punta i en aquest cas aquesta punta apunta cap a Júpiter en el signe de Cranc. Què vol dir això? Doncs que les emocions acumulades demanen sortida, que les relacions, tant de parella com amistats, col·laboracions o vincles familiars, podrien viure moments de tensió o de confrontació. Però no per fer-nos mal, sinó perquè cal revisar el que ja no funciona. Venus, des del signe de Balança, vol harmonia i equilibri, és l'amor que busca aquesta pau, aquesta bellesa i aquesta justícia, i Quiró, des d'Àries, és la ferida oberta, la que ens recorda que estimar també pot fer mal, sobretot quan sentim que no se'ns està reconeixent, que ens hem sacrificat massa o que potser ens hem oblidat de nosaltres per agradar. I a part, Júpiter, des del signe de Cranc, amplia tot això, fent que aquestes emocions siguin més intenses, més visibles i de vegades molt més extremes. És com si l'univers ens fes mirar allò que hem intentat evitar. Necessitats ignorades, desitjos no expressats o converses que fa temps que demanen que es facin, que les materialitzem, no? Venus també continua al signe de Balança i en aquest moment està en la seva màxima expressió. El que vol és pau, el que vol és acord, el que vol és suavitat, però aquesta quadratura la força a enfrontar-se a allò que trenca potser aquesta harmonia que Venus en Balança vol. És com si Venus hagués estat sostenint un equilibri una mica fràgil, un equilibri que estava allà en el fil i que no aguanta més. Si hi ha una relació que potser depèn massa de la diplomàcia de fer veure que tot va bé, aquesta T quadrada la faria trontollar. Venus ens està dient, ja no puc seguir fent de mitjancera si jo mateixa em perdo pel camí. És el moment de mirar de cara allò que ens incomoda perquè s'ha de parlar del que ens molesta, expressar el que sentim, posar límits sants. Podria ser incòmode, sí, però també profundament alliberador. Continuem amb aquest Quiró Àries que d'alguna manera
podria ser com la ferida, no? De ser un mateix, que això sona una mica raro, però en realitat moltes persones doncs, ho poden patir. Quiro és el sanador ferit, ja ho sabeu molts, és el punt on ens fa mal ser nosaltres mateixos o on tenim aquesta ferida, no? Aquesta ferida no sanada. Quan entra en joc amb Venus, aquesta ferida podria reobrir-se. Podríem sentir-nos més sensibles, més irritables o amb ganes d'allunyar-nos d'algú per protegir-nos. Però aquest aspecte no arriba per fer-nos patir, sinó per ensenyar-nos una nova manera d'estimar, sense perdre'ns ni en l'altre ni en nosaltres mateixos. El repte aquí seria no reaccionar des del dolor, sinó des de la consciència. Si algú potser et desperta una ferida aquesta setmana, no el culpis, observa què t'està mostrant de tu mateix o de tu mateixa, perquè Quiró no vol que tanquis la ferida, vol que hi portis llum. És com vol que il·luminis allò que t'està fent mal. I ara sí, passem a aquest Júpiter a cranc, que bàsicament estan dient les emocions, emocions i més emocions, però s'expandeixen al 100%. ¿vale? Quan ve un Jupiterazo, que a mi m'encanta aquesta expressió, és com que ve un gran empenta, no? Amb aquesta configuració, les emocions no es poden controlar ni tampoc amagar, i per una banda podria ser algo molt guai, perquè hi haurà persones que diran mira, aprofitaré aquesta setmana i a veure si em puc reconciliar amb tal persona, o li confesso el meu amor, o li confesso que, no sé, la trobo a faltar. És a dir, podria ser algo maco, però també podria donar pas a situacions on les persones parlen d'una forma molt jupiteriana i des de l'emoció, i això què significa? Que aquestes emocions reprimides, és que no sé com dir-ho, no? Aquí, perquè no soni malament, però les emocions que surten des del dolor després surten com paraulotes o persones que parlen malament, que es cridassen, que criden, discuteixen, i podria haver-hi una mica d'explosió, sí, com que la gent diu alguna cosa sense filtres i al final acaba fent mal a les altres persones. També podria portar, entre altres coses, un moment d'acceptació i sanació familiar, ja que Cranc representa també la llar interior, la família, i si hi ha temes pendents amb la família, amb el passat o amb la infància, aquests dies podrien ser molt reveladors i molt curatius. És a dir, estem davant d'una setmana en la que les emocions, d'alguna manera, seran una mica les reines. Depèn de nosaltres, com vulguem expressar aquestes emocions i per on les volem portar, no? Si les volem portar de bon rotllo, de forma amorosa, de forma tranquil·la, doncs bé, estarà superbé. Però el que pot passar en el sentit negatiu és que l'emoció sigui com molt, que peti molt, no? I que l'altra persona, no sé, que fem mal als sentiments d'altres persones, que ofenguem o que diem les coses d'una manera que no s'han de dir, o potser dir coses quan no toca. Això també podria ser. Jo crec que de vegades és millor si el que diràs no aporta res o complicarà les coses, potser deixa-ho estar una mica durant uns dies i ja trobaràs la manera de dir-ho d'una altra forma que sigui més coherent per tu. ¿Vale? Espero que aquesta part d'astrologia, aquest canvi, us hagi agradat. És una que jo ja volia fer des d'un principi, implementar també una mica d'astrologia. He de dir que jo no soc astròloga, mai he dit que ho sigués, sinó que soc estudiant d'astrologia, i llavors vaig aportant tot el que vaig aprenent durant aquests anys, ho vaig aportant a poc, però les consultes que faig privades no són d'astrologia perquè jo em centro més en la numerologia i el tarot. Si vols una lectura privada amb mi,
pots agafar el meu número de WhatsApp, que està a la descripció d'aquest vídeo, m'envies un WhatsApp i t'envio les quatre tipus de sessions que tinc en aquest moment, que són preus raonables, que són sessions reals i que és tarot del bo. Molt bé, espero que us hagi agradat. Benvinguts i benvingudes a Astrodeva una vegada més i espero que us subscriviu. Gràcies!